Aquest diumenge, 20 creadors i artesans de Banyoles i Rodalies seran a la primera Fira de la Ramona, una iniciativa engegada per l'Associació d'Artesans Banyolins amb l'objectiu de donar visibilitat a les creacions artístiques, artesanes i creatives locals. La mostra s'estrenarà aquest diumenge i es podrà visitar de les 10 del matí a les 6 de la tarda al Passeig d'Arder de l'Estany, en un tram proper a l'oficina de turisme. La idea d'organitzar propostes de mostra artística va sorgir del creatiu banyolí Quito Pau. A partir d'aquí, un grup de companys van formar l'Associació d'Artesans Banyolins. El primer projecte que engeguen és aquesta fira, que està previst que es dugui a terme tots els diumenges d'estiu en el que consideren un marc ideal per mostrar l'art i l'artesania. Trobem molt interessant que la gent en persona pugui tocar, mirar, veure aquestes obres, no? A més, tenint en compte que la majoria d'aquests artesans i creatius doncs, treballen molt per encàrrec. Per tant, és molt important aquest feedback directe, no? Aquest diumenge hi haurà una vintena de creatius, artesans i artistes que presentaran les seves obres fetes a mà, des de peces de joieria fins a origami, pintura, marroquineria, calçat, dibuix o sabons naturals, entre d'altres. Després d'aquesta primera edició, l'associació té la voluntat d'anar ampliant i fent créixer aquest punt de trobada amb el públic en què tota creació artesana i artística, entesa en un sentit ampli, hi té cabuda. Tot i que ens diem artesans banyolins, deixem el concepte molt obert, no? En quant a la gent que hi participa. És a dir, hi ha artistes, hi ha artesans, hi ha creatius. La qüestió és que qui tingui en definitiva alguna cosa a dir i que faci alguna creació que consideri que pot participar amb nosaltres a la fira, doncs ja sap els mitjans per posar-se en contacte amb nosaltres. L'associació ha creat una pàgina al Facebook que es planteja com un espai de comunicació, debat i informació al voltant del fet creatiu i de les activitats proposades per l'organisme a partir del personatge de la Ramona, que convida al debat i la reflexió. També es pot contactar amb l'associació per telèfon i per correu electrònic.